Avui als esports comencem parlant d'hoquei. Aquest dissabte es va disputar a Olot la final del Campionat d'Europa d'hoquei patins. La selecció espanyola va guanyar el seu 8è or, el 7è consecutiu, i el 5è per la jugadora calderina del Club Hoquei Palau de Plegamans, Laura Puigdueta. La jugadora de Caldes de Montbui, Laura Puigdueta, ho ha tornat a fer. La calderina es va penjar aquest dissabte a Olot la seva 5ª medalla d'or amb Espanya en un campionat d'Europa d'hoquei patins. Una fita a l'abast de molt pocs esportistes i que es combina amb l'èxit històric de la selecció espanyola, que no només va sumar la seva 7ª medalla d'or consecutiva en un europeu, aconseguint el rècord en el món de l'hoquei patins, sinó que, a més, és el combinat espanyol amb més ors consecutius de qualsevol disciplina esportiva. Una gesta que Espanya i Puigdueta van culminar dissabte en una final en Portugal que van controlar des del principi i que es van acabar emportant per 4-0 amb els gols de Florenza, Casar Ramona i Piquero en dues ocasions. La jugadora de l'hoquei Palau de Plegamans amplia així un palmarès d'autèntic luxe, amb 3 ors, 2016, 2017 i 2019, i 2 plates, 2012-2022, en campionats del món, i ara ja 5 medalles d'or en europeus. Un palmarès que no para de créixer també a nivell de clubs, on la calderina suma 4 lligues, una Supercopa espanyola i 2 lligues europees. Números que la col·loquen com una de les millors jugadores d'hoquei patins de l'Estat i un autèntic referent per les generacions que venen per darrere. En handbol, aquesta nit el Fraikim Balonmano Granollers posarà punt i final a la primera volta de la Lliga amb el partit que jugarà a partir de les 9 de la nit a la pista del Benidorm. Un darrer enfrontament de l'any que tancarà la Lliga però que obrirà el camí cap a la Copa d'Espanya que es disputarà el proper cap de setmana a Irún. El Fraikim Balonmano Granollers tanca aquesta nit a partir de les 9 l'any 2023 a la Lliga Plenitud Asobal. Els granollerins visiten Benidorm per tancar una primera volta del campionat on han mantingut un pols de tu a tu amb el Bidasoa d'Irún per la segona posició de la taula. Un pols que en les darreres jornades s'ha decantat pels jugadors d'Irún després de les derrotes a la pista del Balonmano Logroño a La Rioja i la derrota a casa en Puente Genil. Els d'Antonio Rama volen trencar aquesta mala ratxa de resultats amb una victòria a Benidorm que seria clau per mantenir les expectatives en la lluita pel sotscampionat i que deixaria millor gust de boca entre l'equip. De fet, una victòria faria justícia a la bona primera volta realitzada pels granollerins. El Benidorm arriba a la darrera cita de l'any després d'encadenar també 2 derrotes consecutives davant de Nava a casa i a Manaitasuna a domicili. I ocupa la 8ª posició de la taula amb 5 victòries, 3 empats i fins a 6 derrotes. Un rival que a casa però ha estat capaç de guanyar equips com el Torrelavega o el Cuenca i que compta a les seves files amb un ex-granollerí com és David Roca. Aquest serà l'últim partit abans de la disputa aquest proper cap de setmana de la Copa d'Espanya, una competició que ve a substituir la Copa Asobal i que es disputarà a Irún amb la participació confirmada de Barça, Bidasoa i Fraikim, i amb una darrera plaça encara per confirmar en aquesta última jornada de la primera volta de la Lliga. Un bitllet que juguen Logroño La Rioja i Atlético Valladolid i que acabarà de definir el quadre final de la competició.